bon dia. Jo sóc la Meritxell, de la Fundació Catalana per la Recerca, i us dono la benvinguda al primer fòrum d'experiències de petits talents científics. El que ens interessa a tots és escoltar-vos i veure la feina que heu fet, que em consta que és molt xula. Sou realment els veritables protagonistes d'aquest programa. No deixeu mai de fer-vos preguntes. Com ho sap la llengua si algú és bo o no? Escolteu, escolteu. Us ho heu passat bé fent això? Vale, doncs el que heu de procurar és ser molt curiosos i preguntar moltes coses i empipar qui faci falta. I sobretot empipar molt les senyoretes que voleu tornar-hi l'any que ve, l'altre i l'altre. Per a tota la comunitat educativa de la nostra comarca és un plaer comptar amb aquesta formació adreçada als docents d'educació infantil i primària. Com arriben els estímuls visuals i auditius al cervell? Que pugin a explicar-nos. Per buscar resposta a la pregunta, en una de les activitats experimentals ens havíem de tapar el nas i els ulls i després havíem d'endevinar el gust d'un caramel. Abans de començar el projecte vam fer un dibuix per conèixer les nostres idees prèvies. Adéu. Moltes gràcies. Bon dia a tots, com esteu? Per poder fer menjar, per poder fer el que fem cada dia, és fonamental aplicar coneixements científics. Sobretot passeu-ho bé, d'acord? I en el futur, doncs, molts de vosaltres us dedicareu a la ciència i potser quan estigueu en els vostres llocs de treball recordareu un dia com avui que vau venir aquí al Turín i vau fer els vostres primers experiments i vau donar les vostres primeres respostes a preguntes que no sabíeu. Com sap el braç que s'ha de moure per no punxar-se amb la rosa?